En aquest lateral del cementiri de Corró de Vall, a les franqueses del Vallès, han començat els treballs per construir 108 nínxols nous. En concret, s'aixecarà un bloc de nínxols de quatre files d'alçada, amb l'objectiu d'ampliar la capacitat del recinte no volem que la gent se'ns mori, no? però ens queden 10 nítxols eh, nous. Llavors teníem la necessitat eh, urgent de, de fer una ampliació i per això hem, des de dimarts s'ha començat la construcció de 108 nítxols nous que eh, ens venen finançats també per, per, per subvencions que puguem tenir a través de xarxa de diputació i per fons propis. L'ampliació té un cost total de més de 70.000 euros més IVA. A més a més, les obres també inclouen la instal·lació d'una nova coberta sobre els nínxols ja existents a la part vella del cementiri, alguns deteriorats per les filtracions d'aigua de la pluja. Està previst que els treballs d'ampliació i millora del cementiri de Corró de Vall finalitzin abans de finals d'any.